en Dani Gutiérrez. En Dani avui no pot ser amb nosaltres, li enviem des d'aquí un petó i una abraçada, però donem la benvinguda a en Guillem Martín. Guillem, molt bon dia. Hola, què tal? Bon dia, Bàrbara. Molt bé, molt bé. Que has fet deures, eh? Has preparat tu una selecció de propostes d'oci i cultura pel cap de setmana i suposo que una miqueta més enllà també. Sí, bàsicament pel cap de setmana, però sí, es pot allargar més. I bueno, estic molt content de poder estrenar-me aquí al Pensió Completa, que normalment estic treballant darrere càmeres, i portar aquesta agenda cultural. Molt bé, una agenda cultural que vols començar a Badalona? Sí, comencem a Badalona amb un festival que es celebra aquí, concretament al Teatre Zorrilla i al Teatre Principal, i que és un referent dels curtmetratges catalans i internacionals, i que justament aquest any compleix 40 anys. Imagino que ja deus saber per on tiro. Ja sabem per on anem. Parlo del Festival Filmets, que organitza aquesta casa, Tele Badalona, i que obre les seves portes aquest divendres, dia 17 d'octubre, amb una festa d'inauguració que fan un petit homenatge a tots els fundadors d'aquest festival de 1971 i tota aquella gent que ha fet possible que el festival duri tantes edicions. Aleshores demà vindrà el director de Filmets i ja explicarà una mica més concretament de què tracta el festival, però jo només volia dir que ve carregat de novetats. Que estiguem atents, no? Que ens espera una setmana farcideta. Exacte. I recordo que el festival comença el divendres, que tindrà les portes obertes fins al 26 d'octubre i que molt recomanat per tothom. I que tindrem ocasió de veure molts curtmetratges de qualitat. Com deia en Guillem, demà seran amb nosaltres el director del festival i la directora de producció. Ja repassarem tota la programació, perquè si ara comencéssim a recomanar sessions no acabaríem mai, però bé, va bé saber que hem d'estar atents perquè el curtmetratge aterra a Badalona aquesta setmana. Més coses que podem fer a Badalona? Més coses? Doncs sí, aprofitant que parlem de Badalona, us porto dues exposicions que poden ser molt interessants. Una és sobre Joan Brossa, que es titula Escolteu aquest silenci, que es realitza al Teatre Betúlia, que ja va començar el 9 d'octubre, però que podrem disfrutar fins al 5 de desembre. El que hem dit que s'allarga més del cap de setmana. Per posar una mica en context, tots sabem que Joan Brossa és un poeta avantguardista, que va crear el que s'anomena poesia visual, i que la seva obra engloba molts aspectes de l'art. I què podem trobar en aquesta exposició? Doncs 27 peces originals, 17 poemes escrits i 5 marcs digitals que contenen entrevistes, fotografies i gravacions que parlen sobre la vida i l'obra d'aquest artista. Després tenim a Josep Ucles amb una exposició que es diu Art més poesia més sexe més política, que el podem disfrutar al Centre Cultural de Badalona i al museu, a la vegada al Museu de Granollers. Aleshores és com una espècie d'homenatge a aquest Josep Ucles, on l'exposició podem trobar un recull de totes les obres d'alguns pintors que han col·laborat i han tingut relació amb aquest pintor badaloní, que fa un any que es va morir a l'edat de 61 anys, i per això fan aquesta exposició a mode d'homenatge d'aquest pintor, dels més coneguts artistes internacionalment d'aquí de la ciutat de Badalona. Molt bé, doncs dues exposicions que podem visitar a la ciutat de Badalona. Més exposicions, veig. Una més, sí. Has copsat molt bé l'essència de l'espai d'en Dani, que ell sempre ens porta moltes exposicions. M'ha semblat molt interessant aquesta perquè, passant d'una mica de les exposicions més d'homenatge, aquesta és una mica més actual i més moderna, i ens hem de transportar a Barcelona per això, perquè és el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, el CCCB, allà al costat del MACBA, i l'exposició es diu Big Bang Data, i la podeu veure fins al 16 de novembre. Què hi trobem en aquesta exposició? L'element principal d'aquesta exposició són les bases de dades. Bàsicament, concretament les dades que generen totes les noves tecnologies i que ens permeten gestionar aquestes dades, les noves tecnologies. I si voleu us puc llegir la cita amb la que s'inicia aquesta exposició, que és que després de la novel·la i posteriorment la narrativa cinematogràfica com a forma clau d'expressió cultural de l'era moderna, l'era digital introdueix el seu correlat, les bases de dades. És natural, per tant, que vulguem desenvolupar una poètica, una estètica i una ètica de les dades. Parla una mica com que les tecnologies generen moltes dades que la majoria de gent no sabem què es fan d'elles i no sap fins a quin punt s'utilitzen bé o es poden utilitzar malament. La veritat que vaig anar fa 2 setmanes jo en aquesta exposició i em va agradar molt, em va sorprendre i la veritat és que la recomano per a tothom. Natural, diuen, però si més no curiós, no? Una exposició sobre bases de dades, d'entrada no sabem ben bé què és el que ens trobarem. Jo quan anava no sabia què em trobaria i, bàsicament t'il·lustra una mica
tot aquest fenomen de les xarxes socials, No, la veritat és que està molt bé, la recomano per tothom. Molt bé, doncs ens l'apuntem. Ens fas voltar, hem començat per Badalona, hem anat a Barcelona i ara ens fas anar a Cornellà de Llobregat. I a una proposta una mica més per tota la família. Molt bé. Sobretot orientada als més joves, als més petits, als menuts, que és el 7è Festival Internacional de Pallassos, que, com has dit bé, es fa a Cornellà de Llobregat, i que va començar aquest dilluns i s'allarga fins al 19 d'octubre, fins aquest diumenge. És un festival de referència a Catalunya i a Espanya, i una cosa molt curiosa que no sabia és que es veu que internacionalment Cornellà es coneix com la ciutat dels pallassos. Ah, sí? Sí, espero que sigui amb el bon sentit de la paraula, però sí, esperem que sí. Segur que sí. I res, és un festival que engloba espectacles variats que s'allarguen durant aquest dilluns fins al diumenge, diferents escenaris, i podeu trobar tota la informació a la seva pàgina web, a festivalpallassos.com, i comprar les entrades directament des del web. Tenim noms? Aquí podem veure en aquest festival? Sí, hi ha artistes com Jordi Martínez, Leo Bassi, Merche Ochoa... Bueno, hi ha molta varietat, la veritat. Molt bé, I no tant com per petits, sinó que també hi ha espectacles com per adults. Sí, perquè a vegades pensem circ, pallassos, una cosa de nens, exacte, però realment no, hi ha pallassos que creen espectacles amb molta complexitat, amb molta poètica, que potser un nen no acaba d'entendre i en canvi un adult la gaudeix molt més. Per tant deies, per tota la família, per petits, tota la família, però també per grans. I passem també a una proposta per tota la família, que vindria a ser el diumenge, el 19 d'octubre, el Big Draw, o la Festa del Dibuix, que és una festa que es celebra als espais dels barris de la Ribera, Santa Caterina i Sant Pere de Barcelona, molts espais també, amb tot tipus d'activitats i tallers orientats als més petits, i igual que he dit abans, també als adults. Els grans. Està organitzat per Museu Picasso, i des de la pàgina web també us podeu enterar de tots els espais, de tots els tallers, tot totalment gratuït. I he portat com un exemple d'un taller que es fa al Museu de la Xocolata, que és un taller de decoració de pastissos. T'ensenyen a decorar pastissos al teu gust, pots fer el teu pastís ideal. Molt bé, m'agrada aquesta. Sí, sabia que t'agradaria. I d'aquesta proposta tan dolça passem una mica a les propostes més nocturnes, i és que Serializados, la pàgina web que s'autodefineix ells mateixos com a revista digital per als friquis o enganxats a les sèries, fa aquest divendres a les 9:30, després de l'èxit que va tenir la primera edició, el segon late show de Serializados. Què és això? Que és un show d'humor i sèries organitzat a la fàbrica Moritz per al mòdic preu de 10 euros, amb una cervesa inclosa. I és com un show que hi ha monòlegs, hi ha música en directe de la mà de Lady Slang, de música de sèries, per això. I podem trobar humoristes com Natza Ferrer, Ger Domínguez, Armand Enjaumà, que és del programa de Cadena SER d'especialistes secundaris, i com a presentador el Carles Sánchez. És un espectacle recomanat per tots aquells amants de les sèries que tenen ganes d'aixecar-se del sofà i anar a compartir la seva afició amb altra gent, beure cervesa, fer-se uns riures i passar un bon rato. Per tant, humor i música, tot al voltant del món de les sèries de televisió, en un espai com la Fàbrica Moritz, i això, amb una cerveseta també incorporada en el preu de 10 euros. En el preu de 10 euros. Molt bé. I acabem ja amb música? Amb la música. Us he portat un festival, ara ens anem al Prat de Llobregat, un festival que es diu L'Esperança, acabat a Mac, que és un festival que es celebra aquest divendres, aquest dissabte i aquest diumenge, on podrem veure molts grups. El festival està sota el lema de la Festa de l'Economia Solidària, pretenen acostar això amb la música i la cultura, acostar a la gent als temes de debat que ens influeixen a tots i que normalment la gent els ignora bastant. I podem veure molts grups. Podrem veure des de Manu Chao, Charango, Kalima, La Senyora Tomasa, Los Niños de los Ojos Rojos, molts grups, i tot totalment gratuït. Gratuït? Gratuït. Molt bé. Et sembla si marxem amb una de les bandes que podrem veure en aquest festival? Sí? Aquí has triat, va. Marxem amb Charango, que els podem veure gratuïtament el divendres a les 11:15 al Parc Nou del Prat de Llobregat. Doncs ens ho apuntem. Guillem, gràcies per totes les teves propostes.
Gràcies també a tots vosaltres per haver estat amb nosaltres. Com deia en Guillem, marxem amb aquesta última proposta, amb Charango, que podreu veure divendres. De moment us emplacem demà a Pensió Completa a 2:15. Mentrestant, ens trobeu a xarxes socials, canal YouTube i web de Televisió de Badalona. Adéu.